sexuals, perquè això és precisament el tema que avui abordarem en la nostra secció de sexologia, com cada dijous, amb la nostra sexòloga Mari Pérez Maldonado. Bon dia. Ui, que guapa de blau, que primaveral. De benvinguda. Fantasia, de fantasia. Joc. Sí, sí, mira, fan parella avui, Òscar i Mari. I també ens acompanya Angelita Valiente. Què tal? Bon dia. Bon dia. Ai, com portem això de les fantasies sexuals, Angelita? Pues bé, alguna que altra de vez en cuando. Ah! Sí, sí. Les contaràs, Angelita? Sense, sí. En tranquil·litat, no anem a pressionar-te, però sí, no? Algú ens pot contar? Sí, sí, ara no m'ho sent ningú. Clar, no ens veu ni ens escolta ningú, Mari. Després parlarem també i incidirem en per què les tenim, en què ens poden ajudar en les nostres relacions de parella. Llevar temors, perquè molta gent creu que no són coses bones i tal volta això té molt a influenciar l'educació sexual que hem tingut, no? En tots aquests temes. Bueno, incidirem, i parlarem àmpliament de les fantasies sexuals. I esperem, que jo preguntava que si la senyora Angelita ens contarà la seva fantasia, però no sols ella, ni tu, ni tu. No, que n'hi ha per a tots, perquè també m'interessen les fantasies sexuals d'una altra de les col·laboradores que en la secció de sexologia se les fa present. Ah, sí, sap, Òscar. Carolina, jo que hem preparat així un sofaret ideal per a preguntar-li... Carol, no digues que no. ¿Tú tens fantasies sexuals? ¿Alguna? Ahora mismo se me ocurre algo en este sillón. ¡Guau! Es una de ellas, pero ni antes, ¿no? Sí. Confesables, inconfesables también. También. ¿Sí? Luego te das cuenta. Sí, es la contar. ¡Uy! Sí, sí, es la va a contar. Pues mira, tota això, tota pedra fa paret. Per tant, anem a sentir les fantasies, però no ara. Anem a respirar un poquet, anem a fer-nos un gotet d'aigua, a tranquil·litzar-nos, i després de publicitat parlem de fantasies sexuals. Les fantasies sexuals, com el seu nom indica, són producte de la nostra imaginació. Qui ens pot dir què podem somiar i què no? Ningú, excepte nosaltres mateixos, podem posar-li portes a eixe espai íntim on elaborem la fantasia sexual. Podem somiar amb el que vulguem. Els problemes que podem tindre amb les fantasies venen principalment de l'educació sexual que hem rebut. Això ens pot causar sentiments de culpa o de vergonya. Però, en general, les fantasies són una part més de la nostra sexualitat. Ens permeten gaudir d'un somni com a tal, o de vegades, ajuden a trencar rutines o a posar-li sal a una relació insulsa. No podemos hacer esto. I ara ve la gran pregunta. Això que queda tan bonic i tan abellidor, ¿eu seria igualment si ho portarem a la realitat? Amb eixe aiguat, eixa xespa punxosa, eixos insectes microscòpics... Ara mateix li peguem voltes al tema, en la plaça. Ale, bueno, sí. Ahí, pues posem així. Bueno, com a fantasia sexual no està malament, no, no Mari? No està malament. Un poquet incòmoda pot ser, però com a fantasia està bé. Quins aporten, en general, aquestes fantasies sexuals? Molt. Es parla de la nostra eròtica. Sempre hem dit... En la sexualitat hem d'utilitzar els cinc sentits i la imaginació. És que fan falta tots. Tots. Sempre estem imaginant-se què estem fent, on estem fent-lo... I és el que ens dona un suport al desig. Però una pregunta per a totes, perquè això m'interessa a mi també saber. Les fantasies eròtiques, les fantasies sexuals, estan provocades perquè n'hi ha alguna carència o que ens falta alguna cosa i, per tant, el cervell va més ràpid que la voluntat? O no, és una fantasia i, escolta, és el que hi ha. Sí i no. No està provocat sempre per una carència. És de veres que en situacions de monotonia, de falta d'interès, sí que ens ajuda a eixir endavant. Però el normal és que tota la gent tinga fantasies. És que jo crec que, clar, és una fantasia perquè no pots accedir a ella, que és, diguem, una carència. A mi m'agradaria, jo què sé, quedar-me tancat... Aquesta carència és fàcilment suplible, no? A mi m'encantaria estar en una isla exòtica, allà... A veure, Angelita. Allà de la lluna, en l'arena, on no ho han fet mai, doncs allí estar en el món. I amb algú, es pot dir? En el seu home, en el seu home. Sí, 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 jo en el meu home m'apanya la mar de bé. Això continuen sent fantasies? Vull dir, el fet que siguin amb la parella? Exacte, això és el bonico, li ho estàvem comentant, és bonico, perquè la gent sempre pensa que una fantasia
fantasía té que ser una cosa en una altra parella i les, no. les hi han dices, però... A priori és més avorrit, no? És però que és, la és com parella. Que no, en la no? nostra parella no s'atrevin a fer moltes coses que ens agradaria. Així claro. l'home pensa diferent a les dones. Doncs pues no, en la parella. En la parella les, però, no, les, però... Jo tinc una pregunta. Les fantasies sexuals estan perquè es complisquen o simplement perquè estiguen ahí? Li s'han de plasmar després en la realitat o és millor que es queden només en això, en una fantasia, Carolina? Oye, Carol. Yo creo que si tienes una fantasía es porque la quieres llegar a ver cumplida, ¿no? Es un pensamiento que tienes que te excita y quieres llegar a hacerlo. Que es millor yo, cumplirlo. Por lo menos, sí, claro. No que siga platónico, ¿no? De una fantasía claro, inalcanzable. Claro, porque si no, siempre te quedas con eso, eso, ¿no? Quieres llegar a hacerlo. Yo. No sé, lo que más ve. Entonces yo no perdí la esperanza de verme a una isla. Claro que no, vamos. Continúe, desdichado. ¿Has cumplido totes esas fantasías que estás diciendo, Carol? Algunas, sí. Les puedes contar, pero no les contes en cara. Anem a donar-li més intríngulis a la cosa. Mira, qui sí que ens pot contar alguna fantasía també que no l'ha complida, Angelita. Vostè ha d'anar-se en una illa deserta, però no cal anar-se'n tan lluny. Que m'ha dit un pardalet que en puestos tan caets... Ai, i si l'ascensor es trenca? Això que algú no li dona agonia i pues mira, també, escolta, i si se para l'ascensor? En vez de tener claustrofobia, no. Yo allí en el Mohamed, pues nada, allí adelante... Ay, qualsevol cosa, menys haver de pujar les escales a peu, claro, no? Mentre arreglis l'ascensor. Puja la calorada, però no és la calorada del sofoco, és la calorada de estem a soles i ningú es veu. Claro que a priori, sí. Eh? Claro que sí, allí es dos a soletes, pues mira, aprofitar un momentet. Que xata de no, no està malament, no? Perquè les fantasies sexuals no tenen edat. No tenen edat. Van canviant al llarg de la nostra vida, com canvien les nostres experiències. No tenen edat. N'hi ha fantasies que ens acompanyen tota la vida, però n'hi ha fantasies que sí que es poden durar a terme i n'hi ha altres que no estan fetes per a durar a terme perquè seria exagerat. Vull dir, això fa que molta gent se senta malament quan té unes fantasies que són segurament mal vistes socialment, però n'hi ha que tractar les fantasies com tractem els somnis. És un material inconscient. En la consulta te les conten, Mari? Sí. I jo ajude un poquet a ficar... Abrint el seu cor. Perquè, clar, si me conten una fantasia en un parient o en un... Clar, són coses que són incestuoses, però... Sense dir noms, podies contar algunes d'aquestes fantasies que la gent té? Solo en la consulta. Pues claro. Les incestuoses són molt... Repetitives, sí. Repetitives, sí. Però no vol dir que tu vulguis... És un poc la proximitat de la persona coneguda. El desconegut. Fer l'amor en un desconegut en qualsevol moment. El desconegut és que no l'has vist de la vida mai. I no tornes a veure-lo mai, perquè a més ni saps res d'ell, ni sabràs res més mai. Un aeroport, per exemple. Uno que va agarrar un avió a Kuala Lumpur i tu te'n vas a París i resulta que... Ah, lo que queda, queda. I s'han de contar les fantasies sexuals a la parella? Depèn. Depèn. Si tu estàs en una fantasia en un pene molt gran, jo no aconsello contar-la. No, jo no m'imagino, no? En aquesta situació. No, perquè... Clar, se pot sentir un poquet com invadit en la seva ombria, no? Però n'hi ha altres que si estàs pensant en el teu home anar a la platja, clar que tens que contar-ho i el home estarà content. Sí, però hi ha qui pensa fantasia. Que això no són fantasies, eh? Una fantasia molt senzilleta i que jo sent quasi tots els dies és sexe oral. I dius, ai, la veritat és que... Sí, la gent té aquesta fantasia com molt... És una fantasia, sí, que s'extén. Vinga, va. Contra són una fantasia sexual, el sexe oral. Femines? Sí, i en els homes també. Clar, tu eres una dona més moderna o més oberta i entonces a lo millor no està dins del teu registre de fantasies claro. Perquè tu ja ho has complit, però n'hi ha molts homes i moltes dones que mai han tingut sexe oral o sexe anal. Sexe oral és parlar de sexe. No. I també. Sí. Això, hi ha gent que no parla mai de sexe i clar, pues, sexe, una fantasia. I sexe anal. Els homes tenen por de dir que a ells agradaria tindre una penetració anal perquè pensen que pot ser homosexual i no. És una zona molt eròtica de l'home. Sí, però hi està el punto G, etcètera, clar, etcètera. I no s'atrevís a dir-ho per no quedar malament. Entonces està la seva fantasia. Libera-te. Per tant, podem dir que les fantasies sexuals dels homes són diferents a les de les dones? Sin duda. Però no tant. Sin duda, Carolina, no diu tant. Que sin duda. No tant. A veure, per què? Per què penses tu això? Explica'ns-ho. Bueno, porque los hombres, la fantasía por excelencia,
es con dos mujeres. Uh-huh. Y es... ¡Qué va! ¡Que no! Oscar, no. Pero Oscar no. Eso es un mito. Y las mujeres lo llevan más al amor, tienen que ser relacionado más con velitas, baños. Las mujeres no es rollo tan sexo, tiene que tener otra connotación, ¿no? Bueno, mira, anima a comprobar si Carolina té raó o no, donant pas a una enquesta que nosaltres hem fet en el carrer i... que he preguntat principalment als homes. Què opinen els homes d'aquestes fantasies sexuals? Com són les seues fantasies sexuals? Quina és la teua fantasia sexual? Pues hacerlo encima de mi moto, con Angelina Jolie. Seria una cosa buena. Pensa un puesto, un lloc. Pues sí, no, en una habitació, un llit gran i ja està. Quantes persones? No ho sé, 5, 6, no vol més. Home, estaria bé. Cara, home, no? Cara. La seva dona? També, ahí, claro. Això tenim que compartir tot. Què t'imagines? En Pilar Rubio, què dius que t'agrada? Que me faci el que vulga. Sí? Tu te deixaries fer? Me deixaria fer. Me ballara un ballet. Era se'n lleva el robo i coses d'ici. Un estricte li agradaria? Exacte, però en l'habitació sola, sense veïns. No li agradaria a vostè més gent? No, ja en tinc prou, ja. Ja som. La seua dona i punt. Punto, sí. Ballar el bolero de Raquel? Com? Noguets. Ah. En qui? En la dona. En ella? Sí. I en alguna persona més? No. Les frustracions. No, agarrem així. No sé si el que volia era ballar amb Raquel el bolero o ballar el bolero de Raquel, no ho sé, no m'ha quedat a mi. El que està clar és que el que dia Carolina no era cert del tot, que els homes tenen la fantasia de dos dones, quan tot el món sap que la fantasia és estar en 4 o 5 dones a la vegada. Sí, este home ja ho ha dit, no? En un llit ben gran i 5 o 6 o... Les que caberen en el llit. I tan diferents són les fantasies de les dones i els homes. Hem vist de moment la dels homes, però, per exemple, Carolina, tu t'has trobat alguna vegada un xic que hagi demanat alguna barbaritat de dir sí que és diferent del que jo vull? De dir, quina fantasia més estranya. Con extraños no me he tropezado todavía. De gent que tinga... Sempre piden lo mismo, sempre piden lo mismo. ¿Qué? ¿Quieres estar con otra mujer? ¿Quieres sexo anal? Luego dice que no son gays, ¿no? Pero ellos siempre piden cosas extrañas, ¿no? En este cas, coses que a lo millor... Pues, no, una altra dona és la... Siempre. El recurs de primera mà, ¿no? Pero imagínate que... Es una relación, una pareja, ¿no? Y tú me vienes y me dices, oye, metemos a otra chica a la cama. ¿Cómo me quedo yo? A ver, ¿no? Hay fantasías que hay que contarlas con un poco de cuidado y viendo cómo, ¿no? Bueno, ¿pueden decir que hi ha una relació, perdón, és que sí, ens hem quedat amb el que ens contava Carolina, una relació entre fantasia sexual i desig sexual? Sí, normalment les persones que tenen més fantasies, més capacitat de fantasejar, són persones més desitjadores, tenen com la seva vida sexual un poquet més rica. La veritat és que és necessari. És necessari. Sí. I a què ens arrisquem si la contem? Que no s'ha desagradat... A que l'altre s'enfadi un poquet. Perquè un poquet? Sí, un poquet. Pues riga, inclús, no? Pues riga, sí. A lo millor també. Bueno, si és una en la que està involucrat l'altre, no passa res, però clar... fantasitzar en coses que no estan per ahí. Bueno, hem vist quines són les fantasies sexuals dels homes. Ara volem saber quines són les més habituals de les dones. I per això m'he també al carrer a preguntar-los, eh? La teua fantasia sexual seria? Poder estar en dos homes i jugar. En la banyera con el Duque o en el hidromassaje ahí. En George Clooney. On? Què faríem? Imagina't. Uf, meravelles. A mi m'agrada Carlos Baute. Ah, sí? Sí. I què? Com t'imagines? I que me faig a un ball, ahí, privat. Sí. Com? No ho sé, sensual, llavant. Con mi marido. Com? Bueno, pues en una platja, en la muntanya. La seua fantasia sexual està en George Clooney i en el seu home a la vegà, els dos pa vostè. Bueno, a la vegà o no a la vegà. Que espere un y después la chido. Montármelo con Beckham en el Camp Nou. ¿Qué te parece? ¿En público o sense públic? Con público. En el Camp Nou, hija, todo lleno.
nou Todd Play i amb Beckham. Hem vist que la majoria, excepte una dona, que sí que ha dit que amb la seva parella, la majoria de dones opta per actors, per cantants, per gent famosa i coneguda. Però no sempre, no sempre. En la seva parella és també una gran quantitat de dones que també diuen que està graciós, la veritat. I, per exemple, una fantasia molt, molt recurrent també és lo de ser una prostituta. Per exemple, és com que jo me veig obligada a fer coses, però perquè me paguen. No és perquè jo sigui una ambiciosa. Bueno, mira, és una manera de... les fantasies de les dones, però jo estic pegant-li voltes a les fantasies d'una dona que m'ha dit que me les contaria i me les ha de contar. Però anem a preparar un ambient també més íntim. Carolina, per favor, acompanya'm, que llega el momentazo. Arriba el momentazo de que ens conte, que m'ha dit que no tenia pèls a la llengua i que comptaria agarrant el bracillo, que ahir anem a estar massa a prop i així ja anem entrant en l'ambient, vale? Hola, pren seient en estos llavis, ja que són, diguem, convidaos per a parlar d'això. Aleshores, a veure, que m'entere jo en esta musiqueta que recolza. Tens fantasies... No em mires tan fixament, que si no, no són mals. Ui, Òscar, se mos posa nerviós, eh? Tens fantasies sexuals que es poden confessar? Sí. Vinga, va. Una fantasia sexual que t'ha rondat pel cap tota la vida. Pues ir andando por la calle, tropezarte con un chico que te llame la atención, los dos mutuamente, te gires y... hola. I empezar a besar-se desenfrenadament i el que surja. I sorgís la passió, la pressió també, però la passió sobretot. Sí. Arriba't un poquet, que estem massa lluny. Pareix que anem a caure. Això ha passat. Sí. I com és? Com és un moment aixina d'anar pel carrer i si t'he vist no me acuerdo, porque no me acuerdo que no te conozco, i pam. És muy divertido y apasionante. Va passar per així propet? Es pot saber això, si és per la... no va ser en un país llunyà ni res, que potser la cultura influeix, allà és lo normal, perquè així no és tant... Castelló. Castelló de la Plana. Mm. Vas pel carrer i com és aquest moment? Com li entres a una persona? És una fantasia, però tu en aquest moment com dius, vaig a realitzar-la. No, però perquè en aquest moment és una atracció fuerte. Des dos. Claro, si no, no fluye. Una atracció fuerte que te gires... Hola. I la fantasia és perquè era desconegut, no el coneixies de res. No. I n'hi ha alguna més, perquè jo sé que n'hi ha alguna més. Tots tenim més d'una fantasia sexual. Vinga, va. Pues desde que vengo por la tele, la verdad es que el camerino... Ah, com a lloc. Sí. Com a lloc predilecte per a dur a terme les fantasies. El que passa allà dins ja és cosa de... Sí. De qui estiga dins, que series tu, i ves tu a saber. I no sé què més. I no sé què més. I alguna més? Ixa és, vamos, és fantàsia, però és factible, perquè estàs ja, el camerino el tens ahí al costat. I tu també, no? Jo també el tinc al costat. I n'hi ha algunes que siguin ja més complicades. Estic agafant una sua, així s'estan rient tots, però jo tinc una sua... Ara portem un ventall, tranquil, Òscar. I ella està tranquil·la, així, pues sí, el camerino... Calla, tonto. Tontorrón. Hi ha alguna més que no s'hagi complit? Perquè aquesta, diguem que podia complir-se perquè tenim així els elements, els camerino i tal. La de l'atracció mútua i creuar-se amb una persona i donar-se una besada de campionat, també. N'hi ha alguna que no hagi realitzat i digues... Ai, està ahí. Pues hay una que tengo curiosidad. No sé si me atreveré a hacer algo, pero ir a un local de... Quina és? De intercambio de pareja y esas cosas. Intercambio de parelles. Bueno, yo no tengo pareja, pero ir a ver... Però te ho han arribat... Soc jo, no n'hi ha ningú darrere. Xamaneta, Òscar... No, no, però perquè ara està obrint el seu cor i jo tinc que fer que se senca com a casa. Què anava a dir-te? Això te ho han arribat a proposar. Els xics, les teues parelles. Una pareja que tenia que no era muy estable, porque yo creo que para ir a esos sitios... Però a veure, sí, però si dius que és una fantasia i te ho arribarà a proposar, per què no ho vas dur a terme? Porque en ese momento no me atrevía. Però ara sí. Ara sí. ¿Te viene? Que falta ser una parella. No, però falta la parella. ¿Te viene? ¿Tens parella? No. Ah. Tendré que buscar parella i una tercera persona. Sí. Jo no sé si n'hi ha alguna més, alguna que no... O que hagis... Ja, això a la teua llibre elecció. Que s'hagi acomplit o que no. Fantasia sexual de Carolina Tello. Que no, però no la cuento. ¿Cómo que no la cuentas? No la cuento. ¿No os puedo contar? No. Esa es privada, privada. Sí. I això que tenen moltes dones de en aquest moment estàs tu en casa lleugereta de roba, que acabes d'eixir de la dutxa
sona el timbre i és una persona, pues el butaner, ese mite sexual, això és una fantasia? Home, no, no cal que sigui el butaner. El butanero mío no, porque no tiene... Pero... feeling. Ese momento que venga visita y desde el momento uno que entra en casa actual y que no hable... Ni mu, o sea, directamente al tema. Sí. ¿Y això t'ha passat? Sí. ¿Y por qué esas cosas se le pasen a tú y a mí no en pasen? Porque no me tocas el timbre. Porque no te toco el timbre. No me tocas... ¿Pero cuál timbre? Uy, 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 va, que me agafa una calorada. Toca el timbre, toca el timbre. Anem allí, que mira, això està bollint, el sofà està bollint. Ja que anem a refrescar-se un poquet, Carolina. Vale, pues no, mira, mira, canvieu, canvieu de... Aplaudiment que s'ha comptat. Sí. I jo les he viscut de primera mà. Ai, sí, ui, com ve, Òscar, de primera mà. Uf. Bueno, les fantasies sexuals, ha sigut... Bueno, Angelita, anaves a dir. Que segur que això t'alegra el dia. Jo, mira, aquesta fantasia, i la que tu tingués... Pagat. T'alegra el dia tot el dia. El tocaré el timbre. El tocaré el timbre. Ja, bueno, si obri, sí. No t'equivoques de porta, eh? Ha fet... Angelita. Angelita ha fet ahir una puntualització molt bona. Bueno, pues que amb aquesta proposició que li acaba de fer Òscar a Carolina, hem de tancar ja este espai, que avui ja s'ha pujat la temperatura, i molt. Mari Pérez Maldonado, t'esperem la setmana que ve. Angelita, Carolina, que es complisquen les vostres fantasies sexuals. Ja ens contareu, d'acord? Vinga, Òscar, ara... Anem a agafar el ventall. La corbata. A baixar. Jo ja he tingut el meu minut de glòria, el minut així calentet. Ara anem a sentir el minut d'una població de Guardamar del Segura, que nosaltres...